Hola i benvinguts! Estrenem aquest canal dedicat a la genealogia, és a dir, a l'estudi de les relacions familiars entre individus i a la recerca tant de l'origen com de la descendència de les famílies i les relacions que s'estableixen entre elles. Podríem dir que antigament la recerca dels orígens familiars estava reservada a famílies il·lustres o de la noblesa, que pretenien justificar la possessió d'un títol familiar o una sèrie de drets o de privilegis. Les classes menestrals i populars, en canvi, no es preocupaven per aquests temes i tan sols hi havien de recórrer en casos molt puntuals, per qüestions més de caire administratiu que no pas per satisfer una curiositat. No obstant això, a dia d'avui aquesta disciplina gaudeix d'un cert seguiment popular, marcat més per una qüestió cultural que no pas per una qüestió de llinatge o de pertànyer a certa família o a cert rang social. En propers vídeos ja parlarem de quins són els passos que hem de seguir per tal de començar la nostra investigació. Abans d'això, potser cal pensar primer quin és l'objectiu de la nostra recerca. Volem saber, per exemple, l'origen del nostre primer cognom, és a dir, del cognom patern. Relacionat amb això, volem saber si totes les persones que porten aquest mateix cognom estem emparentats pel fet de tenir, un avantpassat comú. Potser volem saber quan va ser que la nostra família es va establir en un lloc concret, és a dir, trobar l'avantpassat més antic que va viure en aquell lloc, ja sigui un país, un poble o fins i tot una casa. Volem trobar una ascendència noble o saber si un avantpassat va ser famós, si va participar en algun esdeveniment històric, o simplement volem dibuixar un arbre genealògic amb totes les seves branques per tenir-lo penjat al menjador de casa. Tots aquests motius, i d'altres que puguin anar apareixent, no són pas excloents entre ells. De fet, el més probable és que al llarg de la investigació la recerca ens respongui preguntes que ni tan sols ens havíem plantejat i que això en generi de noves. Tot i així cal saber què estem buscant i no començar la casa per la teulada. Per exemple, la meva recerca inclou els avantpassats de totes les branques. Considero que tots ells són importants i cal tenir en compte que només que un hagués fallat i no hagués tingut descendència, nosaltres avui no seríem aquí. Des del meu punt de vista, són tan importants els meus avantpassats per línia masculina directa, és a dir, el meu pare, el meu avi, besavi, etc., que eren tots pagesos del Prepirineu i dels quals n'he heretat el cognom, com per exemple la línia paterna de la meva mare, és a dir, el seu pare, avi, besavi i rebesavi, també pagesos del Pla de Barcelona. O per exemple la besàvia filla d'immigrants aragonesos que va néixer aquí a Montgat, o aquells avantpassats, propietaris d'una masia del Vallès que avui està en ruïnes i que en el seu moment van emigrar a Barcelona. Però alhora m'interessa saber qui eren els altres fills i els altres nets, és a dir, els germans i els cosins dels meus avantpassats directes. La tieta que era padrina de bateig, el cosí que va ser testimoni en el casament, el germà que consta com a marmessor en un testament, són també parents que d'una manera o altra van influir en els meus avantpassats directes i, per tant, en certa manera també han influït en el fet que jo sigui avui aquí. Al marge de tot això, també tinc interès per saber d'on prové un cognom poc freqüent com el meu i saber si d'altra gent que el porta també són descendents d'un mateix avantpassat que jo. D'altra banda, dubto que un avantpassat famós canviï res. No em caurà un títol nobiliari del cel, ni em faré ric d'un dia per l'altre. Ara bé, tenir un avantpassat famós també pot significar que algú altre hagi investigat aquella genealogia. El que no tinc, però, és un arbre genealògic al menjador de casa, en part perquè mai el trobaria complet del tot. El que sí que he fet és dibuixar-ne uns quants per d'altres familiars i us asseguro que és un regal únic i que val la pena. Sigui quin sigui el nostre objectiu a l'hora d'enfocar la nostra investigació, el més important és que es faci amb el màxim rigor possible. I, per què no, que ens ho passem bé amb cadascuna de les troballes que fem. Així doncs, us animo a subscriure-us al canal fent clic al botó d'aquí sota i activar també les notificacions. També podeu deixar algun comentari o alguna pregunta. Ens veiem aviat!